El 14 de juliol del 2015 em van fer el trasplantament de medul·la. El dia 3 d'agost, o sigui, fa 8 mesos justos, va fer abans d'ahir. En concreto fue el 31 de enero del 2012, es decir, 5 años, casi 5 años y medio. El trasplantament me'l van fer el novembre del 2015, ara aproximadament fa un any i mig. I me'n recordo perfectament l'escena, va ser un dia meravellós. Un dia, malgrat estar a la cabina, era un dia lluminós. Era plenament conscient que m'estaven regalant una segona oportunitat. I jo acceptant-la amb tota l'entrega. És que així mateix t'ho explico, perquè és que va ser un dia màgic. Hicieron el tipaje de mis dos hermanos para ver si había una compatibilidad y me confirmaron el 8 de noviembre que sí, que mi hermana era 100% compatible, con lo cual de alguna manera también fue una dosis de moral muy positiva para el tratamiento en sí también. Jo som 5 germans, 4 germans eren idèntics, eren compatibles entre ells, però no amb mi. Per tant, el meu donant havia de sortir del banc de donants de mèdula. I al final es va trobar, clar. Tinc 2 germanes que entre elles són idèntiques, però amb mi no. Llavors van buscar donant, no en trobaven de cap manera, necessitava el trasplantament urgent i van decidir que la donant ideal seria la meva germana petita, amb una mica més d'un 50% de compatibilitat, que avui en dia això ja es fa en aquests tipus de trasplantament. Uno de los peros que yo le pongo a la palabra trasplante y de donación es que el trasplante se vincula a un corte, a una extracción y a coser. Y no, la donación es simplemente como una transfusión de sangre. No ocurre absolutamente nada. Por lo tanto, animo a todo el mundo a que sea donante y que pueda salvar una vida de una persona que no conozca o de un familiar, ni más ni menos. El trasplantament en si pues és molt curiós, no? Perquè, clar, tu quan entres en una cosa així no, ets un profà, la matèria, no? I jo portava un catèter amb 3 vies, que el tenia insertat aquí, i va ser per via, no? Van ser 2 bosses de sang que em van portar d'un donant alemany i me les van transferir per aquest sistema. Realment no m'esperava que fos així, perquè quan tu dius, ostres, m'han fet un trasplant, la gent es pensa, hòstia, t'han operat, t'han obert, i no és així. Vull dir, amb el catèter doncs et posen la mèdula del donant, 20 minuts i alé. T'ingressen en una cabina, que en diem, en una habitació que està totalment escèptica, aïllada de tot, amb doble entrada, és a dir, doble porta de vidre, i estàs allà. Doncs en el meu cas va ser una quimio pretrasplant, va durar uns dies. Després vam prendre 2 o 3 dies de descans, em van fer el trasplant, i després va haver una quimio posterior, que aquesta és la que jo recordo, diguem-ne, com més forta, més agressiva, que ja em van deixar pelat. I a mica en mica et vas trobant cada dia una mica millor, fins que les defenses comencen a pujar, les plaguetes comencen a fer-se, i et diuen, Anna, demà te'n vas d'alta. Jo penso que em va ajudar molt aquesta tossoneria meva, tirar endavant i no donar-me per vençut mai, encara que passes algunes estones i dies molt durs, que no penses que no te'n sortiràs, però que serà molt dur sortir-te'n, això sí. Però sempre jo tenia molt clar que tenia que lluitar i que me'n sortiria.